I ara sí, a la contraportada, viatgem fins a Mallorca. A les tasques d'exhumació de la fossa comuna de Son Coletes s'han trobat els primers cossos de milicians catalans assassinats per les tropes franquistes. Van arribar a les Balears sota les ordres del capità Bayo i ja no van poder fugir de l'illa. I podrien haver enterrat una cinquantena de soldats catalans, alguns molt joves i també dones. Han estat unes setmanes d'emocions enfrontades. Els primers dies no es trobava res. Tres cementeris superposats, tres metres d'escombraries... En principi, els historiadors no en teníem dubtes. Tota una sèrie d'assassinats continuats i a vegades en grup de gent que traien de la presó i que els duien amb una camioneta quasi cada dia. Els historiadors mos diuen i mos fan veure que encara ara, fins fa un parell de setmanes, hi havia gent que els deia que no trobarien res, que millor que no hi estessin recursos i temps, i avui s'ha confirmat. I comencen les troballes. Les primeres restes de 17 persones, la majoria homes, però també el cos de dues dones que s'havien tapat en calç viva. Ara, aquí varen dur represaliats no només de Manacor, sinó també aquesta gent que trobaven per fora vila, que l'havien assassinat, també els duien aquí. I també hi duien unes partides de milicians. Antoni Tugores creu que hi pot haver una cinquantena de milicians catalans que havien desembarcat a la costa de Llevant. Van arribar amb l'expedició de Bayo ara fa 84 anys. I la segona setmana d'excavació es confirma aquesta tesi. Restes de 6 homes més. Les sabates, part de la roba, no deixen dubtes. Són de milicians catalans. El nombre exacte de pèrdues per les tropes catalanes el desconeixem. Hi ha qui el situa en 500, 300. El nombre encara és molt incert. El que nosaltres hem pogut és confegir una llista de 192 persones. Aquestes 192 persones hem pogut saber-ne l'origen, el lloc de naixement, el lloc de residència, en el moment de l'embarcament. Entre elles, les 5 infermeres assassinades. Antoni Tugores en va publicar una investigació que va titular Moriren dues vegades. I en van fer un documental, Tania Bayo i Jaume Miró. Estaria molt content que se trobassin, perquè és un gran misteri el que va passar amb elles. Ningú s'atreveix a dir on reposen. Jo tinc l'esperança que estan aquí, però tampoc certeses absolutes, cap ni una. Margalida Solivelles, TV3, Manacor.